Buena, es buena. Oh, ya,
¡Vamos, Tony! ¡Vamos! Hem intentat treure un equipet que hem estat treballant durant la pretemporada i la veritat que hem tret un equipet molt similar al de la setmana passada al partit contra l'Albí, a la presentació. Ha sortit bé, sí que és veritat que ha costat al principi, hem tingut els primers 15 minuts, hem dominat molt
i no hem fet el gol, i arrel d'aquí potser hem tingut unes petites inseguretats a darrere i hem tingut ells algunes arribades, una falta allí al vora de l'àrea que també ha sigut una ocasió de perill d'ells, i res, hem tingut sort del minut 35 marcar el golet i arrel d'això, abans d'acabar la primera part, han expulsat a Valle, el seu davanter centre, i hem arribat a la segona part, el que vol tots els entrenadors, amb el marcador a favor i amb un amunt menys, res, a segona part hem intentat encarar el partit d'intentar marcar el minut 15, sabíem que Gerard tenia una targeta groga i hem intentat fer el golet, al minut 13 hem fet el 2-0 i a partir d'aquí hem estat més tranquils i ha anat tot més rodat. Sí, tant, és superimportant, ja vaig dir a principi de temporada que si l'Atlètic Valls l'any passat possiblement tenia algunes mancances va ser a nivell defensiu, ja sigui a través dels porters o a través de nivell de centrals, el que sigui. Jo crec que començar a porteria zero és important i res, seguir amb aquesta línia i intentar, ja et dic, fer que ens facin o que ens creïn poques ocasions l'equip rival i que no es marquin, lògicament. El resultat no crec que reflexi veritablement el que ha passat al camp, almenys fins que hem sigut 11 contra 11. Crec que és el pitjor camp per poder quedar-se 50 minuts amb un jugador menys. El Valls és un molt bon equip que ja ve rodat de bastants anys i nosaltres hem tingut moltes incorporacions noves i la veritat és que, decebuts pel resultat, però no decebuts per la feina que hem fet mentre hem sigut 11. Sí, la veritat és que sí, ha sigut els últims 5 minuts de la primera part de l'expulsió i aguantar aquí 50 minuts amb un menys és costós. A més, és el primer partit de pretemporada, hem tingut una pretemporada una miqueta difícil perquè hem fet una aposta per jugadors joves, jugadors sortits del planter, i estan treballant i la veritat és que hem vingut avui amb 15 perquè n'hi ha que encara estan treballant i ha sigut difícil perquè un menys i amb una banqueta curta ha sigut molt complicat i d'aquí ve el resultat. Però mentre hem sigut 11 crec que hem donat la cara i hem estat a l'alçada. Nosaltres hem fet una aposta de futur, volem gent jove, ara a l'escola Marc Bartra, que és la nostra escola de futbol base i la del Futbol Club Banyeres, ja comencen a sortir jugadors i estem apostant per aquests jugadors i creiem que és el futur d'aquests pobles més petits. Hi ha hagut molts canvis perquè hi ha hagut jugadors que ens han deixat, però n'hem trobat d'altres, el que passa que és el que he comentat abans, que són xavals joves que aprofiten l'estiu per treballar i hem fet una pretemporada una miqueta irregular i encara estem en procés d'adaptació uns als altres, però contents perquè el que ens agrada és treballar amb gent jove i espero que en un curt plaç de temps puguem tenir l'equip ja tranquil, que s'incorporin tots els entrenaments i a donar guerra i sobretot la nostra intenció és practicar un bon futbol i jugar bé.